Saps que a causa del canvi climàtic hi ha un augment de temperatures, un augment de desertificació, hi ha més incendis, els oceans s'escalfen, les casquetes polars es fonen i hi ha un augment al nivell del mar? Però saps que n'hi ha moltes persones que fan activisme climàtic, que denuncien les empreses contaminants i que demanen al govern d'actuar ja per la crisi climàtica. I saps que tu també pots ser més conscient del que passa en el món? Lluitar contra l'emergència climàtica i buscar en el teu barri els grups i moviments que fan activisme. Saps que comprem moltes coses que no necessitem i això és encara més exagerat amb la bogeria del Black Friday? Saps que existeix l'economia circular? Que es pot compartir, llogar, reutilitzar, renovar, reparar i reciclar les coses perquè durin el major temps possible? Saps que tu pots reciclar, reutilitzar, reparar i reduir el teu consum? Saps que la cadena de producció de la roba i les coses que fem servir, com els mòbils, té un impacte social i ambiental enorme, amb vulneració dels drets laborals i molta contaminació? Però saps que hi ha moltes persones que lluiten per als drets laborals de tots i totes i cada vegada més gent fa un consum sostenible? I saps que tot això també està a les nostres mans i que nosaltres podem comprar productes d'empreses que respectin els drets laborals i ambientals? Saps que hi ha onades de calor, incendis, consum excessiu d'aigua, treball infantil... Ja sabem que hi ha moltes coses negatives i moltes coses per arreglar. Ho sabem. A partir d'ara ha arribat el moment d'actuar, de fer campanyes, de manifestar-se, de fer activisme, de consumir responsablement. Si actuem tots i totes, podem aconseguir grans coses, podem fer un món millor. I tu? De quina part de la història vols estar?